Al rector 4 anys se li han fet res. Per això vol perpetuar-se 6 anys més. A la UPB, que és l'ombra d'eleccions. Però alternatives? No hi ha collons. Com ja és tradicional just abans de Nadal, el rector va presidir un consell llarg i lluït. El consell al rector no li dona cap por, però el claustre anterior, si va ser un malson. El pas li reclama per la seva gestió i que la culpa no és seva, respon el rector. Que qui va treballar amb la dana ho havia fet perquè li donava la gana. Que no pot ser que diguera això. Continua escoltant aquest culebro, que comença sense espera just després de la capçalera. El vicerrector Cano va presentar el repartiment del POD del curs que ve al Consell de Govern per a la seva aprovació. Com és ja tradició en ell, va donar les gràcies a més gent que Pedro Almodóvar quan rep un Òscar. El POD aprovat incorpora 1.155 crèdits de noves titulacions i el vicerrector va ressaltar que durant el mandat del rector Capilla hem incrementat un 25% els crèdits matriculats. Que no és cert, perquè entre el curs 21 i el 24 l'increment és d'un 21,4, que no és exactament el mateix. Concretament, un de 9,9 en els crèdits de grau i un 53% en els crèdits de màster. El que no va ressaltar és que el tamany mitjà del grup s'ha incrementat també. En el mateix període, un 26,1% en les titulacions de grau i un 18,74% en les de màster, la qual cosa significa quasi 10 estudiants més per grup en grau i 7,5 en màster. Amb aquests números, i tot i que considere que la política de creixement d'estudiants i crèdits matriculats està molt bé, em preocupa que cresquem sense un bon pla de sostenibilitat, perquè de moment les dues úniques polítiques que jo he vist per a sostindre aquest creixement són reduir els reconeixements en la NOA i augmentar el tamany mitjà de grup. Així que li vaig preguntar al vicerrector directament si tenen pensades altres alternatives a aquestes dues. El vicerrector, que estava especialment esquiu i contagiat per l'espírit xuganer del Nadal, va decidir jugar al telèfon boig amb mi. Sí, aquell joc infantil en què este m'ha preguntat i aquest m'ha respost. La seva resposta a la pregunta de si té alternatives a fotre amb la NOA i el tamany mitjà del grup va ser que està d'acord amb mi, que la UPB no es pot parar i que continuarà treballant amb il·lusió i responsabilitat a partir del 28 de febrer si es manté en el càrrec i que si no farà costat a qui l'ocupe. Que gràcies per preguntar i que aupa la UPB. Bo, l'últim no és literal, però s'entenia entre línies. Pense que o bé la resposta no és adequada a la precampanya que ja ha començat, la qual cosa em preocupa, o bé no té resposta, la qual cosa em preocupa encara més. Caldrà repreguntar en campanya. El Consell de Govern també va aprovar el calendari laboral, el qual havia suscitat un poc de polèmica pels correus d'algun sindicat, que a més d'enganyar-se en les dates, qüestionaven la nova redacció. Els artículs en qüestió són aquests que vos mostro en pantalla i que bàsicament són allò que recull el Pla Concilia. En la meva opinió, les redaccions donen més garanties a les persones treballadores de que els dies de Nadal i els moscosos que van a demanar només es van a denegar per raons de serveis de debò, perquè obliga a justificar més aquestes necessitats, i és que encara hi ha llocs a la UPB on deneguen els moscosos a la gent amb motius un poc by the face. Però, per si de cas era jo qui ho entenia mal, vaig demanar-li al gerent que explicara el motiu d'aquest canvi de redacció, i ell va dir literalment que és una major garantia per als treballadors i que això és el que volien dir. Aleshores, per què la confusió? Doncs perquè el correu de comissiones se va enganyar i van escriure que els moscosos només podien gaudir-se fins al 15 de gener en lloc de fins al 15 de febrer, com diu el Pla Concilia. A més, donaven la sensació de que ells estaven mogolló en contra, tot i que es van abstindre de votar en la negociació, com ho va fer UGT, que dic jo, que no seria tan roïn si no votaren en contra. I per què, si és una garantia major per al treballador, només Estep va votar a favor? Doncs bàsicament, com vaig tratar d'explicar-li al rector i al gerent, l'administració va arribar a la mesa de negociació amb poques ganes i paciència, donant explicacions desganades i escasses i generant un ambient poc propici a l'acord. Que tots entenem que l'estrès del tancament de l'any és una merda per a tothom, però cal negociar amb paciència i bona fe. El gerent va dir que prenia nota d'això,
i jo espere que no perga el pòstit. Com vas dir en el vídeo passat, el PTGAS està mosquejat. I els seus representants en el claustre no van perdre l'oportunitat de confrontar al rector amb la realitat. Després de que aquest farà el seu discurs que extraoficialment obria la campanya electoral. Fins a 4 intervencions li recriminaren la seva gestió, sobretot que amb una alerta roja i l'aigua baixant des de la costa, donar instruccions de continuar al PTGAS treballant amb normalitat i sense canvis en l'horari la vesprada del 29 d'octubre. Però el rector, que igual no té la consciència tranquil·la i que accepta les crítiques regulinxi, es va indignar i se li va calfar la boca. La perla que va soltar va ser que tots tenim la responsabilitat de saber com tenim que autoprotegir-nos, donant a entendre que les persones a les quals havia donat la instrucció de treballar amb normalitat devien de desobeir i pirar-se a casa. Més junt va arribar el vicerector Montserrat, que va acusar a les persones que treballaren eixa vesprada de mala comprensió lectora, de no seguir les xarxes socials de la UPB, on sembla que ara ens donen instruccions de seguretat, de no haver-nos sentit al·ludits quan es parlava de persones i en un parell de nassos va culpar als responsables de centres, departaments, instituts i serveis de donar malament les instruccions. Com sé que molts no em creureu i considerareu que he exagerat, vos deixo en la descripció del vídeo un enllaç a la gravació del claustre i el còdic de temps de les dues intervencions senceres, per a que ningú diga que les he tret de context. En la meva opinió, la fugida cap avant del rector i el seu vicerector és una errada de llibre. Traslladar la responsabilitat a qui va treballar complint les seues ordres o a responsables els quals només reberen instruccions de continuar treballant amb normalitat i sense canvis en l'horari és covard. Ell sabrà. El Ministeri, la XUBA i les universitats públiques valencianes han signat un conveni, el Maria Goiri, el qual serveix per finançar noves places de professorat ajudant doctor. La XUBA i el Ministeri es reparteixen el finançament, la qual cosa preocupa, i no poc, al gerent, que més enllà de dubtar si rebrem el finançament els 6 anys que diu el conveni, augura que a partir del 2030 el problema serà només de les universitats. El conveni calcula quant professorat li correspon a cada universitat en funció de l'impacte en el POD que té el canvi de dedicació del professorat ajudant doctor i la desaparició de les dedicacions P5 i P6 del professorat associat, que marca la LOSU. Així que li vaig preguntar al vicerector Cano que quan fiquen en marxa la civilització dels assos i les vies de promoció que articulen les disposicions transitòries de la LOSU, ja que si convoquem les places sense considerar aquests processos, com ja està fent, doncs quan arriba el moment de l'estabilització i la promoció no tindrem diners. El vicerector, que estava en un d'aixòs dies, va parlar molt per no dir més res. Va parlar de consens, de processos, i fins i tot ens va donar les gràcies per preguntar, però de banyar-se menys que un gat en el desert. No veu que siga el moment perquè diu que encara no s'ha arribat a l'1% del PIB d'inversió que marca la LOSU, però just després de parlar ell, el gerent va i diu que segons l'informe de la Fundació CID i un altre de la CRUE, el País Valencià ja està en l'1% del PIB. Aleshores, en què queda? Doncs no ho sé, perquè quan me'n troba el vicerector en les escales, mai sé si puja o si baixa. El gerent ens va informar que per resolució del rector es prorroguen els pressupostos de 2024. Els 3 motius darrere d'aquesta decisió són l'acord de l'instrument de finançament de les universitats públiques, que no és un pla plurianual, però és el que hi ha, l'entrada en vigor dels nous estatuts i les eleccions a òrgans de govern unipersonals i col·legiats als quals no volen hipotecar el futur, i per últim, l'impacte que sí o sí va tindre la Dana en els pressupostos de la Generalitat i que potser acabi afectant també a les universitats. Així que, excepte els crèdits finalistes de 2024 i els programes que finalitzaven, la resta de pressupostos seran els que ja conegueu. Durant la sessió, a més d'aprovar actes i adequar i modificar comissions, es va prorrogar el Pla d'Igualtat per poder adaptar-nos millor als canvis legislatius, diu la vicerectora. Es van convocar les eleccions al claustre i a la coordinació de les direccions de centres i departaments. 2025 és un any electoral calentet.
varen nomenar 3 professors emèrits. Un d'ells, un exrector, el cognom del qual em sona molt, i concediren la distinció d'honor a 2 més i aprovaren les medalles de 25 anys d'enguany. Aprovaren i modificaren títols tant oficials com de formació permanent, ens adherirem a 4 associacions, la direcció acadèmica de títols i la coordinació de programes de doctorats a la fi tindrà un reconeixement per gestió que és necessari a hores d'ara per a l'acreditació a catedràtic. S'aprovaren els pressuposts de les fundacions i entitats dependents i es modificaren els estatuts de Servipoli i CEDAT. També me tombarem el recurs que havia presentat contra l'acord de convocatòria de les eleccions a rectora. I poca cosa més. En l'informe, el rector ens va contar que les Corts acabaven d'aprovar la llei de Consells Socials per unanimitat. D'aquesta notícia també es va parlar prou a la secció del Consell Social que es va celebrar la vesprada del mateix dia. El rector també va traure pit amb totes les coses, que són moltes, de les quals la comunitat universitària i la institució han col·laborat a la reconstrucció després de la gana. Moltes gràcies a tots i a totes de la meva part. També vas anunciar una solució temporal al problema en el setxell Euroace que tenim en moltes titulacions i que quasi se'n va per l'aire, i ja vos informaré quan tenim una solució definitiva. En el torn obert de paraula i aprofitant que el Consell de Govern havia creat un nou servei científic-tècnic, va reclamar-li al gerent que el personal estructural d'aquests serveis, més enllà del debat de si haurien de ser funcionaris o laborals, els paguem d'acord a les taules salarials que apliquem al personal funcionari amb funcions i responsabilitats semblants. Però vaig tindre mala sort i com que aquesta pregunta la vaig formular junt amb la de Maria Goiri, de la qual ja vos he parlat, es va quedar sense resposta. Haurem de ficar aquest tema en l'agenda dels futurs candidats i candidates. Aquest va ser, previsiblement, l'últim Consell de Govern de la legislatura. Ara concatenarem eleccions al rectorat, al claustre i al Consell de Govern, en la qual cosa hauré de tornar a sotmetre a la meva representació a la vostra aprovació. Calcule que almenys entre elecció i elecció tindré un parell de més de Consells de Govern, així que encara no m'acomiade de vosaltres. Voteu amb responsabilitat en les eleccions al rectorat si teniu l'oportunitat de poder triar. Si compliu els requisits per a poder presentar-vos a rector o rectora i teniu una visió diferent de la UPB a la de l'equip actual, presenteu-vos, que la democràcia sense alternatives no és democràcia.